ver. Cuando llegaremos al monte que tira para arriba a la calle. Que s'han reunit així a Betxí per a gaudir. Senyors companys, el recordem de l'Urban Branca
Castellón. 21-31 y continúa de Mames Almetes. Las tres primeras clasificadas de las categorías Junior, Promesa, Senior, veteranos y veteranes A, B, C, D, E, EFA y Supermaster, y de las tres primeras y primeras locales. Ahí veiem a més xics i xiques, 22 minuts i 30 segons i continuem esperant a que els participants, els 300 atletes, arriben a la línia de meta. Enhorabona, campiona dorsal 226. És Emily Després, l'atleta de Godella. Aquest matí ha participat en el 6K a la localitat d'Alzira i que repetís, és la vesprada sí a Betxí, doblet per a Emily Després. Enhorabona, 23 minuts escassos per a Marian Sofina Añón del Grau Runners. Vinga, xics, atletes de l'Atmosfera Esport Castelló del Running Moró. Vinga, ànim, últims metres. Anem a ser finishers d'aquest tercer 5K de Betxí. Enhorabona als triatletes del Trivila. Un il·lustre esportista Vila Realenc, Quico Herbàs, i ha aconseguit la segona posició en la classificació absoluta i a escassos metres del gran Vicente Herrero Alfonso, tercer classificat a falta de confirmació oficial, el primer de germans Palomeras Benson. Enhorabona també Antonio Pino Contreras del Grau Runners. Més atletes del atletisme Onda, Ana Calzada Peris. Enhorabona, bona grupeta, Ahí veiem dorsal 184. Dina Pascual Fernández, també del Club Atletisme Onda. I com no, un clàssic, Germán Olivares Monzó del Club Atletisme Avapace Corre, Associació Valenciana de Paràlisi Cerebral. Enhorabona també a l'alcalde de Betxí, que acaba d'entrar a la línia de meta entre la multitud. Com un incògnit, però un dels grans protagonistes en la vesprada d'avui al fer remolar. Enhorabona i mil gràcies, com no, a l'alcalde de Betxí, perquè ha predicat amb l'exemple, ja que l'Ajuntament de Betxí, organitzador d'aquest tercer 5K de Betxí, ha treballat molt des de fa moltes setmanes i el primer regidor de Betxí al fer remolar, el senyor alcalde, qui ha volgut sumar-se als 300 atletes que han participat, han gaudit d'aquesta festa de l'atletisme popular. Enhorabona, xics i xiques, ja sou finishers, tots vosaltres ja heu completat els 5.000 metres. Perdona, ¿tú quieres colgar las clasificaciones que necesitamos una persona para colgar? Ostras, estoy andando. 27 minuts per aquestes xiques, per baix de 6 minuts per quilòmetre de ritme mitjà. Lucía González Anauja, del Community Run Evasión. Y l'ambient impressionant de continuen arribant atletes del Club Amics del Termet de Vila Real. Enhorabona, María Alfonsa, Juan Asun, tres atletes, dorsal 168. Es Juan Carlos López Ondonio, de la localidad Tonda. Vicente García Iglesias, del
Sí, enhorabona, 36 minuts també per aquestes xiques distingint el dorsal número 194 i 193 Mariló Meseguer i Ana Maria Sòria de Betxí, atletes locals. Enhorabona, més atletes, dorsal 83 és Amparo Juan Rius de Betxí també.